Aquesta guia per docents forma part d'una col·lecció elaborada per l'Education Endowment Foundation i Educaixa. L'objectiu d'aquesta col·lecció és acostar la recerca a les escoles per contribuir a tancar la bretxa educativa. Cada guia conté una sèrie de recomanacions pràctiques que et serviran com a punt de partida per reflexionar sobre la pràctica docent, tenint en compte el teu context i el del teu alumnat. Millorar el comportament a les escoles. Gestionar el comportament a l'aula és un dels aspectes que més amoïna el professorat, ja que un comportament adequat és indispensable a l'hora de tenir un clima favorable a l'aprenentatge. A fi de donar suport a la comunitat educativa per millorar el comportament de l'alumnat, et presentem 6 recomanacions pràctiques basades en les millors evidències disponibles. Conèixer i entendre l'alumnat i les seves influències. El context de l'alumnat és clau per entendre'n el comportament. Ensenyar actituds per l'aprenentatge i per gestionar el comportament problemàtic i fomentar l'autoregulació de l'alumnat. Usar estratègies de gestió de l'aula per promoure un bon comportament, com ara el reforç positiu o les rutines d'aula. Fer servir pràctiques simples de manera rutinària, com compartir les normes de convivència a l'aula. Usar estratègies personalitzades per abordar necessitats individuals al centre. És possible que un sistema universal no sigui capaç de cobrir les necessitats individuals d'alguns alumnes. I per acabar, la constància és clau. Per aconseguir una eficàcia més gran, la gestió del comportament ha de ser consistent i coherent en tot el centre. Esperem que aquesta guia et sigui útil per millorar el comportament de l'alumnat a l'aula. Comparteix l'experiència a les xarxes. També et pots descarregar aquesta guia en format digital.